L'Ajuntament de Tortosa, a través de l'àrea de cultura, està treballant en l'ampliació de les sales d'exposició permanent del museu. Encara no s'ha definit el projecte museístic del nou espai, però tot apunta que es dedicarà a l'art. El complex de l'antic escorxador, on se troba el museu, té 11 pavellons, dels quals 3 encara estan buits. L'edifici modernista l'acull des de l'any 2012. Això és un dels objectius que tenia este govern. En primer lloc, recuperar el museu, que no en teníem, això ja és una realitat, i a dia d'avui portar-lo encara més enllà, i per tant el que nosaltres tenim previst és poder fer aquesta ampliació del museu. Estem començant a treballar des de l'àrea de cultura, perquè la voluntat és de que la cultura sigui l'ànima de la nostra ciutat, i un dels exemples és que ens hem presentat, com sabeu, a ser capital de la cultura catalana. El fons artístic del Museu de Tortosa és extens i variat. Inclou pintura i escultura dels principals autors tortosins de finals del segle XIX i de tot el segle XX, com són Gimeno, Arasa, Casanova, Montagut o Querol. Ara bé, falta una sala on exposar-los, ja que l'actual sala d'exposicions permanents està dedicada a la història de la ciutat a través del també extens fons arqueològic. De moment, la sala d'exposicions temporals Antoni Garcia permet exposar obres d'autors locals contemporanis, com per exemple Todó, Patón o el més recent Jaume Rocamora. I gràcies al Premi de Pintura Francesc Gimeno, la col·lecció artística del museu segueix creixent.